Bé, doncs, molt bona tarda. Us volíem parlar avui de dues coses diferents. En primer lloc, del projecte de llei impulsat pel govern de contractes de serveis a les persones, de la llei Aragonès, i per altra banda, del decret de contenció dels preus del lloguer. Respecte a la primera iniciativa legislativa, nosaltres us volíem transmetre que, després d'haver-la estudiat a fons, podem afirmar que aquesta llei no només consolida les privatitzacions ja existents, sinó que, a més, obre les portes a noves privatitzacions i que, per tant, serà un instrument legislatiu que afectarà molt a determinats serveis públics. Amb aquesta llei s'estableix el marc jurídic idoni perquè siguin les empreses privades qui gestionin i que prestin i qui prestin els serveis públics vinculats directament a garantir drets que són essencials i que són necessaris per al desenvolupament de la vida. Aquesta llei és molt ampla i afecta a moltíssims serveis, sobretot del camp de l'educació, de la sanitat o dels serveis socials, entre molts d'altres. Serveis, de fet, que han estat els més atacats o els que han patit amb més virulència les retallades, però serveis també que el que fan és desenvolupar treballs de cura, d'envelliment o de dependència amb plantilles altament feminitzades i amb unes condicions absolutament precàries i que són uns serveis que cada vegada han vist més degradada la seva qualitat. Nosaltres no venim aquí a criticar aquesta llei per desgastar ningú, sinó tot el contrari, per ser propositives, per seguir posant propostes a sobre de la taula, com hem fet sempre i des que va començar aquesta legislatura i com ho hem fet també en les dues legislatures anteriors. Nosaltres ens hem posicionat en contra sempre d'aquesta deriva privatitzadora que ha portat els serveis públics a aquesta situació de degradació i per això demanem que puguem treballar totes i tenim la mà estesa per això en una llei integral que el que faci sigui protegir els serveis públics i blindar les privatitzacions. Una llei que realment el que vulgui sigui recuperar la gestió d'aquests serveis públics privatitzats. I, per altra banda, també entenem que hagués estat més interessant si el que es volia era parlar de la gestió comunitària, era haver regulat d'altres formes o fórmules no contractuals, com per exemple els convenis o els concerts. Malgrat això, el govern ha decidit fer un instrument legislatiu que obre les portes a noves privatitzacions i que, a més, planta la gestió contractual com a primera opció i no com a última i residual, que és el que nosaltres entenem que hauria de ser. Aquesta degradació dels serveis públics l'hem vist molt clarament amb els centres, per exemple, d'atenció primària, amb les llistes d'espera o amb aquelles empreses privades que, per exemple, estan prestant el servei d'atenció domiciliària. Ho hem vist tant en la qualitat del servei com en les condicions de les treballadores que presten aquests serveis. I, per tant, és molt important que tots els grups parlamentaris puguin posicionar-se contràriament a aquesta tramitació legislativa per poder impedir el que serà una de les onades privatitzadores més importants dels últims anys. Per altra banda, i respecte al decret de contenció dels preus del lloguer, nosaltres, primer de tot, volem fer esment a com s'ha tramitat aquest decret, la forma. No és la primera vegada que ens trobem amb aquesta manera de fer del govern. Hem vist que, igual que el decret de mesures urgents per la defensa del dret a l'habitatge, aquest decret també s'ha tramitat d'esquenes a les organitzacions i als moviments socials, s'ha tramitat d'esquenes també al món local i, en aquest cas, inclús d'esquenes als grups parlamentaris que vam estar demanant moltíssima informació i a la que no vam poder accedir. En canvi, amb qui sí que es va compartir aquest decret va ser amb el Col·legi d'Administradors de Finques, però no amb les organitzacions i els col·legis
col·lectius que treballen dia a dia amb aquesta realitat i que han de fer front a la manca de garantia del dret a l'habitatge, tenint en compte que les institucions estan sent absolutament incapaces de fer front a una realitat d'emergència habitacional cada vegada més creixent. En aquest sentit i respecte al decret, volíem fer èmfasi en tres punts, igual que també ho fan els col·lectius en defensa de l'habitatge. En primer lloc, en les excepcions que regula aquest decret. És a dir, amb qui queda fora d'aquesta regulació i quines excepcions hi ha. No serveix pels contractes vigents i inclús un nou contracte amb les mateixes persones tampoc és susceptible de poder acollir-se a aquesta normativa. Per altra banda, també poden haver excepcions que augmentin el preu de l'índex de referència, que ja és un preu que ja en parlarem després, basat en el preu de mercat, o un 10% o un 15%, com per exemple en obra nova o en rehabilitació. Per altra banda, les sancions. No hi ha un règim disciplinari de sancions que el que faci és aconseguir que aquesta normativa s'apliqui per part dels llogaters. Tot el contrari, se li dona tot el pes a la part dèbil, tot el pes al llogater, que és qui ha de posar una demanda en contra del propietari per poder garantir-se el seu dret i per poder pagar allò que, a més, és desorbitat. Per què? Doncs perquè, tercer element, aquesta llei es basa principalment en l'índex de lloguer. Què és l'índex de lloguer? La CUP ja vam criticar l'índex de lloguer quan va sortir en el seu inici. L'índex de lloguer, al final, és una mitjana dels preus de mercat. I, per tant, què estem fent si el que estem dient és que els preus del lloguer poden respondre a aquesta mitjana de preu de mercat? El que estem fent és legitimant uns preus de bombolla que són absolutament impagables per la majoria popular i treballadora. Però és que també, a més, amb aquestes excepcions del 10 i el 15%, estem legitimant que aquests preus de bombolla puguin pujar més encara. El que no es pot fer és transposar una normativa que s'aplica a Alemanya, a Berlín, per exemple, on hi ha un 20 i escaig parc públic d'habitatge de lloguer, i que es vulgui fer aquí quan aquí no arriba ni tan sols el 2%. És que vostè està parlant únic i exclusivament del preu de mercat i això té unes conseqüències molt concretes. Aleshores, què és el que demanem al govern respecte a aquest decret? Nosaltres demanem que retirin aquest decret de l'ordre del dia del ple, però no només demanem que el retirin i ens posicionem en contra del decret, sinó que, a més, fem un oferiment al govern, una mà estesa per poder regular la contenció dels preus del lloguer. És necessari contenir els preus del lloguer. És necessari, de fet, que aquests preus del lloguer baixin, no contenir els preus que hi ha avui, que són absolutament desorbitats. I és per això que nosaltres estenem la mà i farem tot el possible per treballar, si el govern així ho vol, conjuntament amb ell, en una iniciativa legislativa que compti amb el consens dels moviments socials que treballen pel dret a l'habitatge, amb el consens del món local i també amb el consens dels grups parlamentaris. I estem disposades a treballar i a posar-hi tota la nostra intel·ligència, però entenem que aquest decret concretament el que fa és un efecte absolutament contrari al que diuen que pretén. I bé, dit això, ens quedem a la vostra disposició per respondre a les preguntes que creieu oportunes. Sí, pel que fa a la llei de serveis a les persones, des del departament insisteixen que no hi ha cap voluntat privatitzadora, que simplement el que es vol és que aquests contractes se sostinguin en criteris de qualitat i no pas pel que fa als preus. No sé què en dieu en aquest sentit. I la segona pregunta, avui RAC1 ha entrevistat a José Luis Rodríguez Zapatero, que ha explicat que va fer una trucada a Oriol Junqueras poc abans del judici i també manté contacte amb Carles Puigdemont i ha demanat que la sentència no acabi de trencar tots els ponts de diàleg. No sé què els mereix aquestes reflexions. Molt bé. Respecte a la llei aragonès i que aquesta prima la qualitat per sobre del preu, doncs nosaltres ho dubtem. Nosaltres pensem que aquesta llei és un pretext amb l'excusa de transposar una normativa europea per poder consolidar les privatitzacions ja existents i també per obrir noves privatitzacions. Per què? Doncs perquè malgrat alguns d'aquests serveis ja estan externalitzats o privatitzats en major o menor mesura, el que aquesta llei permet és
que el govern disposi d'un instrument legislatiu, d'una eina concreta que regula específicament la contractació administrativa i, per tant, la privatització i l'externalització d'aquests serveis a la qual acollir-se per poder augmentar el marge de privatització d'un servei o d'un àmbit concret. Per exemple, perquè ens entenguem, si nosaltres parlem dels serveis d'educació especial, és possible que en una petita part, que ja ens sembla malament i que és el que creiem que hauríem de fer conjuntament el govern, és a dir, desregularitzar aquesta privatització que ja existeix, doncs si mirem aquest servei, per exemple, veurem que algunes vetlladores en concret poden ser treballadores que són externalitzades i que per tant provenen d'empreses privades, però que la major part del servei es presta de forma absolutament directa per part de l'administració. Aleshores, què és el que aquesta llei habilita al govern? No? A què l'habilita? Ja ho podia fer. El que passa que no és el mateix fer-ho amb la llei de contractes del sector públic general que fer-ho en base a una eina que en principi havia de ser aprovada per unanimitat en el ple del Parlament, excepte la CUP, que fer-ho mitjançant la llei de contractes del sector públic. I per tant, el que s'està intentant és posar una cara amable a aquestes privatitzacions. I per tant, el que s'està intentant és tenir una eina que pugui ajudar a privatitzar en major mesura serveis que a dia d'avui en menor mesura ja estan privatitzats. En aquest sentit, la llei millora o no millora? Bueno, els ajuntaments ja disposaven de moltes prerrogatives per introduir clàusules ambientals, socials, de gènere, mediambientals en les seves bases d'execució, i els altres poders adjudicadors també podien haver introduït aquestes clàusules. Simplement aquesta normativa el que fa és endreçar o regular aquelles prerrogatives que ja es tenien. És cert que amb el preu sí que es parla d'un mínim d'un màxim, perdó, d'un 40%, però és que si mirem l'article 146.2, apartat A, de la llei de contractes del sector públic, a dia d'avui la baremació entre criteris objectius, que és on consta el preu, i de criteris subjectius ja és molt modulable, i per tant ja hi tenien els ajuntaments capacitat per fer això. En tot cas, depenia de la voluntat política. Nosaltres seguim insistint en que aquesta llei és un pretext per una nova onada privatitzadora que suposarà una privatització de les més grans que s'han produït en els últims anys. I si no és així, nosaltres, mà estesa al govern, treballem conjuntament. Ja vam presentar una moció en la que els demanàvem fer un servei de control, de compliment dels plecs de les clàusules administratives i tècniques. Ja els vam demanar també poder fer un pla progressiu de recuperació de serveis privatitzats i la resposta va ser no. De fet, ja els hem demanat en tres ocasions que les treballadores dels serveis externalitzats puguin tenir un sou mínim de 1.200 euros i tampoc hem aconseguit una resposta positiva. Això no ens fa pensar que el que pretén el govern amb aquesta llei és precisament desprivatitzar determinats serveis, sinó tot el contrari, que el que pretén és iniciar aquesta nova onada reprivatitzadora que ja venia amb la intenció en el l'avantprojecte Comín, que ja vam tombar determinades organitzacions i entitats que s'hi van posicionar en contra i la CUP també ens hi vam posicionar en contra. És una cosa molt semblant a l'avantprojecte Comín, però que abarca molts més àmbits d'actuació. I Zapatero i les trucades a Oriol Junqueras, Carles Puigdemont i els ponts de diàleg. Bé, nosaltres, ja ho hem dit milions de vegades, entenem que el diàleg és positiu i que hem de poder dialogar amb tothom. El que passa és que, clar, un diàleg que no parteix del reconeixement d'un dret tan essencial com és el dret a l'autodeterminació, doncs és un diàleg trampós. Un diàleg que ve de la mà d'aquelles que ens volen submises, d'aquelles que ens volen absolutament jeràrquiques davant de determinades imposicions, doncs no és un diàleg. Tant de bo poguéssim mantenir un diàleg amb un estat democràtic que realment acceptés que poguéssim exercir com a poble el dret a l'autodeterminació, però és que aquesta no és la realitat actual. Em volia demanar la teva opinió, bueno, la vostra opinió sobre la ILP per la independència, que ha estat discutida avui a la mesa del Parlament. Quin hagués estat el vostre posicionament i després si també podeu valorar doncs, aquesta divisió que hi ha hagut entre Esquerra Republicana i Junts per Catalunya que han votat de forma diferent.
punts a favor i els altres amb abstenció. Miri, nosaltres hem arribat a la mesa aquest matí, ja teníem la documentació prèviament i sabíem que hi hauria el posicionament o la votació de l'admissió a tràmit o no d'aquesta iniciativa legislativa popular. I per tant, nosaltres el que anem més a la mesa és d'oients més bé, però malgrat dir això hem deixat constància del nostre posicionament. Nosaltres entenem que quantes més iniciatives vinguin de la ciutadania, que quantes més coses debati aquest Parlament que vinguin d'iniciatives populars, doncs millor. I que per tant, per nosaltres no hi havia cap problema en debatre en seu parlamentària sobre aquesta qüestió. Per altra banda, em pregunta sobre el nostre posicionament. Et seré molt sincera, no ens hem llegit el contingut literal d'aquesta ILP i no sé si venia inclòs en la documentació avui de la mesa. Malgrat dir això, nosaltres ens hagués agradat molt poder debatre sobre aquesta qüestió i ara mateix, a més, la CUP estem en un moment de replantejament estratègic i estem debatent a fons sobre els aprenentatges i de l'octubre i, per tant, nosaltres creiem que és molt interessant que en seu parlamentària també puguem tenir aquests debats. En aquest sentit, no sé si vosaltres us oferiu vostre el contingut d'aquesta ILP i presentar-ho com a proposició de llei, perquè llavors sí que seria més. No, en cap cas hem dit això perquè nosaltres és que realment no ens hem mirat el contingut d'aquesta ILP encara perquè estàvem esperant a si la mesa en la que nosaltres no tenim vot admetia o no admetria a tràmit aquesta proposició legislativa, però seguim insistint. Tot el que es debati o tot el que es vulgui debatre en aquesta cambra parlamentària a nosaltres ens sembla bé. Ens sembla bé confrontar idees, confrontar arguments i tenir un debat al respecte. Però no puc dir-te com ens haguéssim posicionat perquè realment no hem pogut accedir al contingut perquè ens estàvem esperant a l'admissió o no a tràmit de la mesa que finalment ha sigut un no. I sobre el fet, el president del Parlament posava com a argumentació en contra de la ILP que contravé la llei d'ILPs del Parlament de Catalunya del 2006. Aquest argument vosaltres com el valoreu? Més enllà de formalitats o d'arguments de forma, a nosaltres ens agrada posicionar-nos de tal manera que aquest Parlament pugui esdevenir una cambra democràtica de debat i per tant, si realment hi ha la voluntat política de que qualsevol ILP pugui entrar a ser debatuda en aquesta cambra, doncs ja haguéssim trobat els mecanismes formals perquè això pogués ser així. De fet, igual que nosaltres som els que hem elaborat aquestes lleis, també som els que les podem modificar perquè es pugui debatre i parlar de tot en la cambra parlamentària. Sí, en castellà ens interessaria una valoració sobre aquest aspecte, sobre la ILP, la no tramitació d'aquesta ILP. Si vosaltres ens ho comentàveu, si us heu plantejat o no donar-li forma de proposició de llei i també sobre les declaracions d'aquest matí de l'expresident Zapatero. Gràcies. Bien, pues en relación a la ILP que no ha sido admitida a trámite esta misma mañana en la mesa del Parlamento, nosotros hemos expresado nuestra posición dado que no tenemos derecho a voto y esta posición ha sido favorable a que en el Parlamento se pueda debatir sobre todo y que por lo tanto si entendíamos que esta ILP debía ser admitida a trámite más allá de cuestiones formales. Sobre su contenido no les podemos dar respuesta porque nosotros no nos hemos mirado el contenido de la ILP porque estábamos a expensas de si esta se admitía o no se admitía a trámite por parte de la mesa del Parlamento. Así que no le puedo decir en nuestro posicionamiento respecto al contenido concreto de la ILP. Ah, y lo del Zapatero, sí. Pues respecto a las conversaciones que dice haber tenido el señor Zapatero con Oriol Junqueras y Carles Puigdemont y sobre la afirmación de que las sentencias no deben suponer un impedimento para que se puedan seguir tendiendo puentes de diálogo, nosotros lo que queremos expresar es que nunca hemos visto la voluntad de un diálogo sincero por parte del Estado.
porque un diálogo sincero y honesto es aquel que se hace entre dos partes que están en igualdad de condiciones y entre unas partes que aceptan el ejercicio de derechos tan esenciales como es el derecho a la autodeterminación. Así que cualquier diálogo que parta de la no aceptación del ejercicio por parte del pueblo catalán del derecho a la autodeterminación para nosotros no puede ser un diálogo en igualdad de condiciones. De todos modos, ya nos gustaría, no seremos nosotros los que cerraríamos la puerta al diálogo si delante nos encontráramos con un Estado democrático que nos dejara, que nos contáramos, que nos pudiéramos contar y que pudiéramos decidir sobre nuestro futuro mediante el ejercicio del derecho a la autodeterminación. Doncs si no hi ha més preguntes, moltes gràcies.